il·lusió i penso jo que ho puc edificar. Aquella casa tan desitjada, com vull que sigui la societat. El terra haurà de ser motor per evitar que caigui al fons del pou. Alhora ben fort haurà d'estar perquè ningú ens pugui ensorrar. Pujarem ben amunt aquesta casa, per subir tots els arbres per tocar la llum del sol, i farem ben obertes les finestres i les portes sense reixes per donar pas a tothom. Tots junts revoltant la llar de foc, l'àvia ens explica tot un joc. Al costat està el piano engrescat, dient anècdotes que li passen pel cap. De cop escoltem un ding-dong-dong, la taula està parada per tothom. Són tots aquests moments molt importants, moments que no els oblidarem mai. Tornarem a aquesta casa, que subim tots els arbres, tocant la llum del sol, i farem ben obertes les finestres i les portes sense reixes per donar pas a tot.